Entraríem en una fase de debat, de poder preguntar o comentar o reflexionar, o perquè això és compartir. Llavors nosaltres el que posem és a l'abast de vosaltres, si el volem compartir. Això ha sigut un exemple, no? Però també penseu que hi ha situacions de conflicte molt més complexes, on es parla de madurar els conflictes. Avui hem volgut ser senzills per no liar molt la troca, però justament aquest model el que ens permet és tenir les coses molt endreçades i saber on, com ha dit ella, no? Li falta més la qüestió de reparació, que és el que dèiem les tres R's, hem parlat molt de les tres R's, que és reconeixement, responsabilitat, capacitat de reparació o de rebre reparació a la víctima. Doncs això, aquest mapeig ens ajuda a dir bueno, què és, no? Testem, i què és el que li falta al noi per madurar i què li falta a la víctima per poder, no?, seguir endavant i fer un disseny de la que serà la posterior intervenció. Per això parlem de diagnòstic. Ara ja deixem la pilota a la vostra taulada. També demanaria a les companyes de la comunitat pràctica, us convidaria a pujar, si us plau, perquè crec que totes vosaltres podeu respondre a qualsevol qüestió que els nostres interlocutors ens puguin plantejar. Bueno, però que suben. No, però jo crec que heu de... A veure, les companyes de Girona crec que heu d'estar aquí, perquè no només és Barcelona, sinó sembla una qüestió centralista. No. Vinga, Imma i Lídia, si us plau, gràcies. I bueno, de les altres companyes, no sé, pugeu, si us plau. Animeu-vos a Pepi, no sé. Bueno, doncs algú més està convidada a pujar? No, se va al lavabo. Vinga, Cristina, molt bé. Gràcies. Bueno, falta moltes més, però clar, no hi cabem. Però des del lloc on esteu també podeu contestar. O sigui que... Bueno, dubtes... El que... Val, perfecte, sí. Hola. Bueno, yo creo que hay momentos que tiene que hablar el corazón y a mí en este momento me dice el corazón que habéis estado excelentes. Eso lo primero. Y lo segundo, que me siento no solo orgulloso, sino privilegiado el hecho de trabajar con personas como vosotras. La verdad es que lo hemos hablado mucho, pero del proceso este que hemos realizado, yo considero tres cosas muy importantes. No sé si... Creo que sí, porque lo hemos hablado, pero vamos a ver, ¿no? Ha sido un proceso que se le ha dado tiempo, por eso estamos hablando de 3 años, cosa a veces difícil porque los procesos te piden el material o te piden lo que se dice el producto y es difícil. Pero yo creo que en nuestro proceso se ha dejado que haya tiempo, ¿no? Y estamos hablando de 3 años. Eso es la una. La otra, para mí muy importante, yo creo que es un tema que lo hemos hablado también mucho desde el primer año, es que ha sido un proceso en el que nos hemos mirado a nuestro espejo de cómo trabajamos, pero sin ninguna intención de qué es lo que está bien y qué es lo que está mal. No en el sentido en términos de éxito o fracaso, y para mí lo digo que es muy importante porque eso nos ha llevado a identificar todo aquello que estamos haciendo muy bien y por tanto se tiene que apuntalar y hacia adelante, y lo segundo, aquellas cosas a nivel de técnica y de procesos que se tienen que incorporar, ¿no? Yo creo que a partir de aquí se ha dicho, ¿no?, pero hay que decir dos nombres propios, ¿no? Aparte de que ha sido también muy importante a lo largo de 3 años que han participado casi la gran mayoría de mediadoras, ¿no?, tanto de Barcelona como de comarca, en especial las de Gerona, ¿no? Pero yo pienso que es justo decirlo, y luego también desde el corazón, dos personas que han ayudado y que se ha hecho el proceso. Este ha sido gracias a Raúl Calvo como técnico supervisor del proceso, y después también como Cat de Cerro y la Monse, yo pienso que es justo decirlo, que ha facilitado el que este proceso dure el tiempo que ha sido necesario, ¿no? No sé si estáis de acuerdo en esta... Bueno, gracias, Nono, y estamos de acuerdo, ¿no? Nos sumamos a
a lo que has comentado del servicio y de Raúl. Y bueno, y todos los compañeros que también habéis estado ahí viéndonos cómo estábamos trabajando, ¿no? Y mirando vídeos, que esta será la segunda cuestión que queda pendiente, ¿no? De elaborar una guía donde estén recogidos estos vídeos, porque será totalmente de uso interno para formación y además por la cuestión de los menores está totalmente protegido, ¿no? Entonces, bueno, por eso la simulación de las narrativas, ¿no? Como muestra, como una muestra, un botón, ¿no? De un pequeño botón de lo que sería hacer un mapeo, ¿no? De manera sencilla. Pero bueno, pues, os animamos a participar, claro. Endavant, Lídia. Sí. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Jo volia felicitar-vos primer que res a tot el grup, a tota la comunitat de pràctica i per tot el treball i tot l'esforç que heu fet, pel resultat que heu tingut. Em sembla brillant aquest resultat. I també volia felicitar a les que han exposat, a la Sheila i a la Núria, perquè crec que ha estat una exposició molt clara, com tu deies abans amb el discurs d'obertura, no? Breu, clar i útil. I crec que això no sempre és fàcil en una situació d'exposició davant de tots els companys, de nervis, i m'ha semblat molt bé, perfecte. Llavors, felicitats tant a tots com a vosaltres dues en especial. I dit això, volia fer una pregunta perquè jo m'he quedat amb les ganes, després de fer tot el mapeig d'aquest cas, i pensava, bueno, i això com continua en aquest cas? Quin tancament faríeu, no? Heu dit que hi havia diversos moments de tancament, doncs pensava quin seria el discurs de tancament després d'aquesta anàlisi del conflicte i quina intervenció plantejaríeu de totes les possibilitats que hi ha, no? En aquest cas, quina intervenció us plantejaríeu? Jo crec que aquí l'experta és la Sheila, no? Pot contestar, espera, que és la... Espera. Podem contestar mitges. Vale. A veure, per anar en ordre, primer s'hauria de fer el tancament abans de continuar. I el tancament, si vols, el fas tu i després fem una mica de joc de com continuarien ells, una intervenció. Jo dic com em surt. No sé. Jo si voleu jo dir faria... el que jo pensava. O sigui, no, no, no coincideix. A mi em sembla que és una pregunta que és molt... Que és, bueno, que té molt sentit comú. Perdó, que faci una la Sheila i després fa una altra la Lídia. No? Perquè podem mirar dues formes de tancament. A veure, com he explicat abans, hi ha diferents moments de tancament. Vale? Llavors, jo identifico un primer moment de tancament de la primera entrevista amb el menor, sí, i un primer moment de tancament de la primera entrevista amb la víctima. Com que hem fet parcel·lacions de narratives, anem a imaginar-nos, per exemple, en l'entrevista amb la víctima, que la víctima es queda amb aquesta sensació de sí, jo tinc clar que vull ser reparada a través del mòbil, de la reparació del mòbil, però no sé si realment puc seure davant d'aquest noi. Llavors jo el tancament faria un resum del que s'ha parlat avui. Diria, bueno, a veure, Lluc, pel que m'has explicat, avui m'has estat parlant sobre què és el que et va passar, com van succeir els fets, com t'has sentit, i també m'has estat parlant sobre quines són les necessitats que tu tens respecte a com voldries que això es resolgués. Si t'he entès bé, el que m'has explicat és que a tu t'agradaria que aquesta reparació es quantifiqués en una reparació concreta, que seria la reparació de la pantalla del mòbil. Però a la vegada també m'has comentat que si bé no tindries cap inconvenient o no tindries cap problema en veure el noi, tens alguns dubtes sobre com et sentiries davant aquesta situació. Sí? Jo començaria per aquest resum i faria un tancament relacionant-lo amb la següent entrevista. Llavors jo li diria, jo Lluc, et convido a que durant aquests dies reflexionis sobre el que hem estat parlant avui, reflexionis sobre quines són les coses que a tu et poden generar aquest malestar i ens podem veure un altre dia per continuar parlant sobre si vols aquesta comunicació, quines són les coses i les pors que tu tens i
de quina manera creus que es podria fer aquesta comunicació tenint en compte tota aquesta reflexió que tu hagis fet. Llavors jo amb el Lluc, amb la víctima, faria una entrevista, o sigui, un tancament en aquest estil. Sí? O sigui, plantejaries ja una entrevista, una segona entrevista, sí, en aquest cas. Clar, estem parlant de la narrativa de la primera entrevista, hauríem de fer una següent. Jo, pel que he vist, pel que he mostrat, crec que la víctima encara té dubtes. Hem d'explorar si realment aquest enfat s'acabaria convertint en un conflicte emocional que seria de caure de caire immadur o si no. Sembla que no, però ho hem d'explorar. Si finalment el que decideixen és que volen seure a taula, hem de saber si l'enfat que presenta aquesta víctima podria suposar un conflicte major. Llavors, amb la víctima seria aquest primer tancament. Amb el menor seria un tancament on tu com a tècnic li faries una devolució sobre la decisió que tu prens respecte a quina de les vies seguir. Llavors el tancament amb el menor recolliria en la mateixa línia tot el que hem parlat i es diria doncs, que per tot el que hem explicat i si ho he entès bé, te sents responsable del que ha passat, creus que hauries de fer alguna cosa, encara que no saps molt bé què fer per millorar la situació i estàs disposat a fer alguna cosa per reparar aquest dany. I jo li parlaria de com ell parla de la reparació. I llavors li diria, tu estàs disposat a fer-ho? Probablement et diria que sí, i entraríem en una fase doncs, de quedar per una següent entrevista per reflexionar tota aquesta reparació, perquè en el cas del menor la part d'immaduresa té que veure amb manca d'empatia, amb manca de dificultats sobre com fer aquesta reparació i tot això és el que el tècnic hauria de treballar per madurar el conflicte. Suposem que es van fent les entrevistes successives i tant víctima com menor han arribat a dir quines coses són les que necessiten i en aquest cas doncs, al final volen una trobada. Doncs el tancament del diagnòstic seria relacionat amb com aniria l'estratègia restaurativa, que en aquest cas l'estratègia restaurativa seria a través de la trobada com una eina i el tancament aniria encaminat a tancar aquest diagnòstic i dir que sí és viable. Pel que hem anat treballant sembla que seria viable poder fer aquest acord, no? O sigui, poder fer aquesta trobada. Però clar, és imaginació, eh? Sí, sí, sí. És que igual és immadur i llavors s'ha de fer un altre tancament. No sé. No, suposant que anés suposant així com que tu és madur, dius... El tancament aniria dirigit a dir quins elements es donen per poder fer l'estratègia restaurativa i fer una devolució de com s'obriria aquesta estratègia restaurativa, no? Que ja entraríem en la següent fase. I plantejaríeu, o sigui, si ho entenc bé, això seria una mediació. L'estratègia restaurativa seria una mediació a través d'una mediació en aquest cas o no? Seria en aquest cas. La mediació com a eina de l'estratègia sí. restaurativa. Claro. Sí. I ho explicaríeu? La mediació, la paraula mediació apareixeria, vull dir, o no? A l'hora d'explicar què és el que es faria? Sí, clar. A veure. Bueno, ara deixa la Núria, que jo no volia parlar i m'enrotllau aquí, que vamos. Has estat parlant una hora. Parla. A veure, la paraula mediació, l'espai de la mediació. A veure, la mediació és un procés que pot facilitar la resolució d'un conflicte i que en el que tenen cabuda els objectius restauratius, evidentment. Ara no estem descartant la mediació com a forma d'intervenció, ni molt menys. El que estem dient és, potser a la mesura que vas mapejant el conflicte, et trobes que la millor forma de tirar endavant aquella solució, aquella reparació, és una mediació, o una reparació indirecta, o se t'ha caigut la víctima pel camí, no tens víctima perquè no vol participar i t'aboques a unes tasques reparadores, a un procés de reflexió, a altres coses. Inevitablement hem de treballar per la mediació. Nosaltres ens plantegem que inevitablement hem de treballar per la intervenció de cara a la reparació i aquesta reparació pot tenir moltes formes. Que fins ara s'ha parlat de mediació, potser ara que s'estan desenvolupant més altres formes d'intervenció les hem de contemplar, però que no són les úniques. O sigui, la creativitat, una vegada que coneixes i comprens aquell conflicte, la creativitat del tècnic jo penso que és un element molt potent a l'hora de dissenyar intervencions que permetin arribar a reparacions tenint en compte els interessos i les necessitats d'aquella víctima i d'aquell victimari. De fet, nosaltres
quan treballaven també, bueno, a veure, en el fet de que fèiem abans, també fèiem altres coses, no solament la mediació. Llavors, és com ampliar una mica més la mirada i estar tot dins d'un procés, o sigui, d'un context, que és la justícia juvenil. El que passa que estem afegint la justícia restaurativa com un element de començament, de mirada ja des d'allà, perquè si ho veus d'aquesta manera, és molt més fàcil ampliar i acollir totes les tècniques per poder arribar a la finalitat, que és justament que el nen pugui ser conscient de la seva actuació i si hi ha una persona a la que se l'ha perjudicat, que sigui realment reparada de la millor manera possible, perquè la finalitat és aquesta, ja sigui d'una manera o sigui d'una altra. I el punt de partida que hem tingut és pues, començar a desgranar el conflicte i tota la feina que hem fet fins ara, recol·locar-la de manera diferent i donar-li una mirada completament diferent, simplement. Moltes gràcies. Bueno, bon dia, i al igual que han fet Nono i Lídia, felicitar-vos pel treball que heu exposat, per la capacitat de sintetitzar, per lo didàctiques que heu estat i perquè realment bueno, crec que és un treball que tindrem, que recordarem a la nostra manera de fer. I sobretot perquè també jo crec que feia molt de temps que estàvem més o menys dintre d'una metodologia de treball que amb la vostra aportació crec que avançarem i que anirem molt més enllà que, a més, ja calia. A banda d'això, dir-vos també que m'he quedat amb un tema que tota l'estona li estic donant volta. És un tema que normalment sempre surt en els debats, que és molt candent a l'actualitat i que té a veure amb el tema de les coordinacions tècniques. N'heu fet referència a la coordinació tècnica com un suport també que us permetia adentrar-vos en el conflicte, en el mapatge del conflicte, en tenir una informació que calia reubicar, si no entès malament, a la vegada que també vigilar perquè això no condicionés en l'entrevista posterior. Més o menys, quan parlem d'aquest tema, sempre és un tema complicat i és un tema difícil, no? Llavors m'agradaria que poguéssiu aprofundir una mica més amb el tema de les coordinacions, si penseu que s'han de fer i quin seria el moment més adequat. Bé, nosaltres havíem analitzat el tema de les coordinacions quan estàvem analitzant el tema de la informació prèvia, però la veritat és que dintre de la pràctica professional et coordines amb companys i amb gent d'altres unitats i serveis en diferents moments de la intervenció. A veure, nosaltres el que hem estat veient és que tota informació que vas a buscar perquè tens aquell dubte sobre aquell aspecte, t'ha de servir per entendre millor la situació en la que has d'intervenir. I les coordinacions dintre dels processos d'intervenció han de tenir una doble direcció. Jo sempre les he entès de doble direcció. Si jo em coordino amb una companya d'assessorament o em coordino amb una persona de serveis socials, no és només digue'm. Jo també haig d'aportar alguna cosa perquè aquella persona està intervenint amb les mateixes persones que jo intervinc i si no compartim i no ens posem d'acord en la mirada que li estem donant o com a mínim ens fem entendre l'altre, de què serveix traspassar informació? Per acumular-la? Per fer-ne què? Nosaltres el que hem après durant aquests 3 anys és a poder tenir una visió de conjunt de tota la situació, perdó, i les coordinacions han de ser les necessàries a les que et porta el propi procés o la pròpia situació en la que estàs intervenint. I s'han de plantejar, jo penso, de forma positiva i sumativa, no com
una cosa de la que fas ús i després deixes en un calaix. Perquè no estem sols en aquest món, de fet aquí hi ha molta gent, i quan treballem, ja sigui des de la Ciutat de la Justícia, trucant a Terrassa o trucant a Sabadell, és parlant del meu territori, o trucant en un altre lloc, no ens estem extraient de la realitat. Les persones a les que atenem viuen en aquella realitat i hem de tenir cura de quines intervencions fem. I si treballem en xarxa i ens coneixem amb altres professionals d'altres llocs, ha de ser, o almenys jo m'ho plantejo, de cara a la nostra màxima de treball, en el benefici dels usuaris que atenem i de cara a aquella intervenció. Les coordinacions potser les hem de debatre més perquè no vam entrar molt en profunditat, però creiem que si han de formar part de la intervenció del tècnic, ho han de fer en el mateix esperit de la intervenció que s'està plantejant. Volia afegir un tema. Penso que el treball aquest que anem fent des de la perspectiva del mapeig també ens ha obert de mires de cares als altres companys. Primer, per entendre que nosaltres d'un conflicte en treballem un tros amb un temps i amb un context, que és el judicial. Però hi ha altres professionals que continuaran treballant la família, el jove, en diferents moments. Hi ha hagut un canvi en pensar que no només derivem a vegades o rebem informació dels companys, sinó que inclús els poden estar sentats a la taula. I això molts dels que hem estat aquí, que hem rebut formació en conferencing, ho hem vist amb diferents professors i experts que ens ho han ensenyat. I també en relació, jo penso, al servei que s'acaba de crear d'atenció a la víctima, no? Que bueno, pot ser doncs, també una altra mirada cap a aquests companys que treballaran unes víctimes que potser després ens trobarem en processos de mediació. Jo amb això penso que amb aquella experiència tan maca de Los ojos del otro, aquell llibre de les víctimes d'ETA, que si no hi hagués hagut doncs, un treball amb aquestes víctimes segurament no s'hagués arribat a fer unes trobades restauratives i reparadores. Bueno, jo penso que anem creixent tots molt a poc, però en base bastant potent i forta i que ens ho creguem molt entre tots. No? Només volia afegir això. Home, gràcies. No sé si m'ho contesta la Charo. Jo en relació també que això que deia l'Imma, no? Que jo penso que o sigui, el que anem també és a crear xarxes de que els menors que tenim a vincular-los, no? A fer vincles socials i a que la comunitat pugui participar en tota aquesta justícia restaurativa. I clar, aquí se'ns obre un escenari, no? Molt interessant, molt potent, en què no només ens quedem en un àmbit reduït de víctima a victimari, sinó que veiem que hem de començar a estendre-ho, que això és realment, no? La justícia restaurativa, i gràcies a les tècniques del mapeig doncs, podem controlar molt més el petit, no? Format víctima a victimari per després fer un treball, no? Realment, no? A la comunitat també. Clar, jo afegiria, per exemple, estem parlant, no? Si aquí el cambrer hagués tingut un paper que no s'haguessin pogut trobar, no? Doncs potser el cambrer se l'hauria de convidar, potser participaria dintre del conflicte i no està identificat dintre de l'expedient judicial, no? I a lo millor, doncs no sé, hi ha un contacte amb uns serveis socials d'algun dels pares perquè tenen que pagar però no tenen diners i tal, que hi ha algun tipus de treball, que a lo millor aquests serveis socials potser seria un professional de referència important que potser també s'hauria d'incloure. Aleshores, clar, l'eina de mediació és una eina, però és el que hem pretès tot aquest temps, no? De dir el que ens ha dit, bueno, crec que és una frase de Maslow, no? De que bueno, si només tens un martell, el que també ens ha dit sempre Raúl Calvo, no? Pues només ves claus. No? Llavors, el que hem intentat ara és dir, vale, fem un mapeig i potser per aquest cas era l'eina la mediació. Però possiblement per altres casos que hi ha molta més immaduresa en tot el que hem estat, no? Chequeando, no? Fent aquest screening del mapeig, doncs potser s'hauria de treballar aspectes d'empatia, de potser aquesta persona necessita d'alguna altra persona del seu voltant de la comunitat que l'ajudaria
a madurar aquest aspecte d'empatia i el convidaríem a venir. Per tant, la trobada de mediació ens quedaria una mica més lluny o potser es derivaria a uns altres tipus d'estratègies d'intervenció, també restauradores. Però això és el que ens quedaria per fer ara. Val? Perquè això encara no està fet. Això seria la segona part, no?, d'aquest procés que, com heu vist, aquest ha durat 3 anys. Però, clar, l'altre és una cosa a decidir també entre tots i des del servei, que és un tema, com també ens deia avui la Carmina, no?, que estem totalment d'acord, que aquests petits canvis s'han doncs, d'anar fent poquet a poquet i han d'anar impregnant, no?, també. Clar, per nosaltres ha sigut molt estimulant i molt, molt interessant perquè hem descobert, no?, sí. Estem molt contentes i molt, ja deia l'altre dia també, no sé si era Montse, en una reunió deia, bueno, pues que no s'apagui la flama, no?, que ara que sigui petita potser no hem d'anar a tope gas, perquè no, perquè hem de treballar molt i portem els casos del dia a dia, etc., però potser aquesta flama, no?, i que haver pogut mirar-nos a totes a través de vídeo i que estiguessin contentes de dir jo primera, que vegin el meu vídeo, que això ens ha passat, no?, perquè vull saber en què, com ha anat, què he fet bé, què no he fet bé, doncs això també és un tema molt interessant, no?, que ens hàgim animat a donar aquest pas, perquè els que portem molts anys aquí, ja ho sabem, que també ho comentava amb el Pepe, la Montse, no?, de que fer una aposta d'aquest tipus, que clar, també ens ha ajudat molt a tenir una persona experta que al donant-se també tot aquest, ha compartit amb nosaltres també, no?, el Raül, tot aquest marc teòric, que ens ha endreçat, que ens ha ajudat a col·locar. Llavors, clar, mirar-te i anar comparant, no?, diguéssim, amb aquest model teòric també ens ajuda, perquè partíem totes del mateix punt, diguéssim, no?, i llavors això també ha sigut una tasca molt, molt integradora, no?, que ens ha integrat al grup de treball. I on no hi ha ni noves ni antigues ni tal, sinó que estem totes doncs, compartint el que cada una té i pot. No? I això ha sigut doncs, molt, molt gratificant. I bueno, ho volem compartir amb vosaltres. Podem continuar compartint, no?, perquè això crec que té filó, això que estem plantejant avui. Jo almenys ho veig, no?, que hi ha un filó i que, bueno, que com diem que tot és dinàmic, bueno, això doncs, tira milles, no? No sé. Bueno, és una mica una reflexió així, que volia compartir amb vosaltres. Suposo que estem una mica totes en aquesta línia, no? És una pregunta, no sé, que m'ha vingut al cap, no? Heu parlat de... Jo, bueno, crec que l'emotivitat i les emocions és un aspecte molt important, no?, pel treball i aquest enfoc que esteu parlant, no? Aleshores, s'ha parlat de la vergonya, de la por, i hi ha un aspecte que és la culpabilitat, no?, a diferència de la responsabilitat, amb el sentit de la culpa com un procés més intern d'elaboració, no?, i de reparació cap a l'altre, no?, fora de contextos religiosos però sí de morals, no? Aleshores m'agradaria, doncs, perquè m'ha semblat que no s'has fet esment, voldria saber una miqueta quina era la vostra opinió en aquest procés del que seria el mapeig. No? Núria, hablo de la culpa. La culpa i el perdó. Bueno, a veure, no, és que a mi aquest tema m'agrada moltíssim, per això he demanat la paraula. A veure... Una de les coses que nosaltres, quan estem davant d'un adolescent, potser víctima també, no? També és un tema, com tu dius, Maria José, tenim una creença de la religió que estem en un estat així com catòlic, judeo-cristiano, no? Que el tema de la culpa és un tema que a mi m'agrada molt perquè realment la culpa no va enlloc. I una de les coses que nosaltres, o almenys jo personalment faig, i suposo que les meves companyes també, per lo que hem anat parlant, és traduir d'alguna manera o anar transformant aquesta culpa, perquè això, la culpa ofega la persona i no li dona la possibilitat de raonar. Amb la qual cosa nosaltres el que intentem fer és
transcendir aquesta culpa a la responsabilitat, perquè la culpa paralitza, i això ho tenim tots molt clar, perquè és una cosa que si nosaltres pensem quan fem alguna cosa i ens sentim culpable, què fem? Almenys a mi me passa, i suposo que no sóc tan rara, no? Suposo que a algú de vosaltres també li passarà, no? La culpa paralitza molt, però la responsabilitat no. I el que hem d'anar a treballar amb els menors, inclús a la gent adulta, perquè també te trobes en situacions així molt, molt concretes, que la responsabilitat és més beneficiosa que no pas la culpabilitat. Llavors, no s'ha dit, per exemple, la culpa i el perdó, tenen una relació molt important que l'hem de treballar justament per copsar cada cosa en el seu lloc. Perquè si no, bueno, si tu fas una cosa que està malament, dius, bueno, mira, rezo dos padres nuestros i se me perdona la culpa, no? Això és el que d'alguna manera hem d'anar també treballant, perquè no és així, no és, i la seva persona resulta que te demana perdó i bueno, ja estàs fora. No, perquè després darrere tot això també està la reparació. Una persona pot perdonar, però també s'ha de sentir reparada. I igualment, o sigui que la culpa és una cosa i la responsabilitat és una altra. No sé si t'he aclarit alguna cosa, però almenys t'estic explicant el que jo sento. Bueno, jo sumant una mica el que diu la Pipi, que coincideixo amb ella totalment, clar, en l'àmbit en el que treballem, l'àmbit jurídic, la paraula eres el culpable, és com molt fàcil que pugui sortir en qualsevol moment, i jo crec, i coincideixo totalment amb ella, que no només amb la mirada, sinó també amb les paraules, ho hem de canviar, no?, amb responsabilitat. No? I una altra cosa és la culpa com a emoció, no?, que apareix en les famílies, que apareix amb els nois. Jo crec que li hem de donar un espai a aquesta culpa, igual que li donem espai a altres emocions. I s'han de treballar com qualsevol de les altres emocions per madurar, perquè tot forma part del conflicte, de les vivències i del que està passant. I paralitza. I si no li donem espai a aquesta culpa i no es treballa aquesta emoció, igual no podem avançar, no podem projectar-nos en una resolució. No? Llavors jo faria aquesta distinció, no?, de la culpa jurídica transformada en responsabilitat, de l'emocional a la que sí que crec, penso que li hem de donar un espai. Vos? Sí. Lídia, si us plau, aquí. Pots donar el micro, perdó. Aquí davant. Jo m'he quedat amb un dubte, puc tornar-lo a preguntar, sí, encara sí, que repeteixi intervenció. Parlàveu del model de justícia retributiu, no?, que posava el focus en el delicte, la justícia restaurativa amb el dany i la teoria de conflictes amb el conflicte. Llavors, el dubte que a mi em queda, que ja he plantejat altres vegades i no acabo de veure-ho clar, a veure si m'ajudeu, és: això vol dir que tots els delictes són conflictes? Qualsevol tipus de delicte implica un conflicte, o poden haver delictes que no siguin tractats com a conflictes? Perquè em sembla que l'anàlisi que vosaltres feu parteix de que sí, no?, de que tots els delictes, no?, si apliqueu la teoria dels conflictes, és perquè tots són conflictes, però a mi a vegades em costa veure alguns delictes com a conflictes. Sí que veig, en canvi, el dany que produeix des del model de justícia restaurativa, qualsevol delicte produeix un dany. No? Però, en canvi, que sigui un conflicte, qualsevol delicte em costa, a veure si em convenceu. Estava per mi. A veure, dintre del model de justícia restaurativa centrada en la reparació, la conceptualització del dany i de les conseqüències víctima-victimari, on ja estableixen una relació, sí que es qüestiona si no hi ha una víctima concreta, si veritablement això es pot conceptualitzar com un conflicte. La justícia restaurativa respon que sí. En quin sentit? Que davant d'una víctima genèrica, la víctima és la comunitat. I per tant, el conflicte seria entre aquell victimari que a través del seu conflicte perjudica la comunitat. És a nivell molt teòric el que ho plantegen.
ho conceptualitzen així. No és conceptualització nostra, eh? O sigui, això està. Què passa? Això és difícilment trasplantable o a la nostra realitat cas a cas? Potser sí, potser no, segons com et plantegis la reparació. Si et planteja, sí, per exemple, un cas de trànsit, vale? Una conducció sense llicència, tema que les companyes us heu trobat. No hi ha una, normalment no tens una víctima física identificable, però no li neguem el procés de reparació al victimari. I li fem una reparació simbòlica o li plantegem que pugui fer una reparació dintre de la comunitat, dintre de la seva comunitat, tenint en compte que aquest procés de reparació serveix per reintegrar-lo i salvar el desequilibri que s'ha creat. Sí? Sí, sí, això... Sí, la meva pregunta és, llavors, en aquest cas, com faríeu el mapeig del conflicte? Aquest, amb els 8 passos que heu dit, faríeu el mateix? El mateix? El mateix. Amb el victimari i amb un representant de la comunitat. Exploraríem la situació del victimari, exploraríem i comprendríem quina és la seva situació i les seves circumstàncies, i llavors s'ha de valorar si cal adreçar-se a la comunitat per entrevistar-nos amb un representant de la comunitat que pugui donar resposta en funció de víctima, com a representant de la comunitat danyada, o si la reparació es planteja del victimari cap a si mateix com una forma de reintegrar-se positivament a la comunitat. O sigui, l'anàlisi seria el mateix. És que el mapeig és una eina, no? És una metodologia, llavors tu pots aplicar i a partir d'aquí, no? A vegades pots arribar més lluny o serveix. No? És una metodologia, hi ha uns passos, doncs, apliques. Llavors el resultat que et doni et fa un diagnòstic. Potser el diagnòstic et dona de dir doncs aquest conflicte, aquesta situació, no la podem tractar des d'aquí. També podria ser. També pot ser. Perquè és que a partir d'aquí, del diagnòstic, hi ha molts supòsits. És que n'hi haurà mils. Potser un furt a Cort Inglés, bueno, Cort Inglés no, perquè el César Planes li encanta participar, però una altra entitat, clar, no? Una altra entitat que no li interessi gens, doncs no té cap conflicte, posa la denúncia i s'apanyaran a la justícia, aquí és pura retributiva. Una altra cosa és què fem nosaltres amb aquest victimari, no? Si el mirem des d'una mirada restaurativa o... No? Bueno, és que a partir d'aquí, tot això és el principi del tema, és que a partir d'aquí hi ha molt que debatre encara, no? I que dissenyar. Allà volen... Jo només diria... Allà volen la paraula? Ah, sí. El Pepe? Bueno, volies comentar alguna cosa? Sí, en la meva opinió, en aquest tema del conflicte, hi ha moltes contradiccions, clar, perquè ni el sistema penal com a tal reconeix que hi ha un conflicte entre víctima i infractor, i a més lo trasllada més fora, el conflicte és entre l'infractor i la societat, pel sistema penal com a tal i pel que defineix el sistema penal. Però això és una definició a priori que està establerta, per això no implica que no pugui haver al mateix temps un conflicte entre víctima i infractor. Lo habrá realment? No ho sé si habrá realment, però treballem con la hipòtesi i com un mitjà que ens permet, des del meu punt de vista, explorar si hi ha conflicte o no hi ha conflicte i com està aquest conflicte en cas de que tinguem aquest conflicte. Si tenim una eina per explorar des d'aquesta perspectiva i per dinamitzar el procés des de la perspectiva de l'existència d'un conflicte, estarem millor preparats, millor dotats, que si no tenim res, que estarem parlant del conflicte però no tenim eines específiques per explorar-lo i per treballar-lo, per dinamitzar-lo. En aquest sentit, jo no parteixo del... No partint del supòsit de que sempre hi haurà conflicte, sí que considero molt bo tenir una eina per explorar des de la perspectiva del conflicte, perquè hipotèticament és molt possible que tinguem aquest conflicte aquí. La realitat me dirà fins a on. Exacte. Sí, gràcies.
Són menys quarto, eh? Sí. Jo volia dir també que les parts també defineixen molt difícilment, no? Si la gent no té consciència de que té un conflicte, no? Ho podrem més definitiu, no? La seva narrativa, no? La gent s'ha de sentir que hi ha un conflicte també. Sí, bueno, si no hi ha més paraules, ja són pràcticament més quarts. Podíem donar el tema per tancat. Alguna pregunta més? No dic per això, abans de... Bueno, doncs passem a fer la cloenda, no?